dia, Julio. Bon dia. Què? Avui excursió no va tan bé, no? No l'hem feta mai. Des d'aquí, mai. El pas de l'escaleta ja hem anat, però per aquí mai. No. I ara estic mirant perquè per aquí hi ha un botador per anar a un mirador. Aquí quan comença. I crec que és aquí. Això ja es començava ben pres ja. Sí. Una mica estrany perquè això sembla prohibit, però ja no suelto prohibido el acceso con perros. Ah, con perros, val. Espera, passa si vols. Aquí ens apropàvem al nostre primer mirador d'una llarga sèrie, anomenat Mirador d'Espí. Abans d'arribar-hi, ens varen trobar un coll per la Casa del Tort, un sistema tradicional de les possessions de Mallorca per reduir la competència dels tords sobre la collita d'olives, a més de ser la proteïna animal més popular de la tardor i hivern a la Serra de Tramuntana i el Llevant mallorquí. Els tords es capturaven per a l'autoconsum o es comercialitzaven fins al 1986, essent un important ingrés complementari de les rendes de les famílies pageses. Deu ser impressionant quan estàs aquí i els veus baixada. Perquè deuen anar a una velocitat. No? A més, punts molt estratègics, clar. Hombre, claro. Muy bien. Anem a ver, mirador. Muy bien. Vinga, bon dia i gràcies. Cumbres borrascoses. Sí. Aquesta vegada els avisos no s'equivoquen, us caurà una bona. Sí. Sobretot a partir de les 11. Sí. Bueno. Ara deuen ser les 8:30. Més o manco. I bueno, una ruta aquí ara una mica forestal. Sí, crec que hem de tirar per aquí, Aviat un trencall pel segon mirador de la ruta d'avui.
Bueno, la veritat és que, bueno, mira, tens unes escaletes aquí Escaletes aquí. que baixen, mira. Ah, sí? Ostres, per exemple, la ruta aquesta que baixa por ahí. Sí, no, ara, dona'm un minut que ara hi vaig. Sí, els dos també te puc donar si vols. No, sí, ja s'acaba l'escala, mira. Jo diria. Mira, aquí se talla. Allò ja és Pues ja, precipicio. Aquestes... Això, veus això? ah, sí, Això això és un cardo borriquero. borriquero, són plantes medicinals. Però ara ho contaré. També és al·lucinògena, Sí. però Mira, com tot. mira quines diferències. Quan jo era petit, Ah, allà a Sant Cugat hi havia, que ara està tot construït, lògicament, hi havia un camp allà on jugàvem a futbol, hi havia esplanades i estava ple de cardos d'aquests borriqueros. I quan era molt jovenet, i nosaltres fèiem escuts i espases de fusta, i els enemics eren els cardos borriqueros, anàvem allà a matar cardos borriqueros que eren altíssims, això era el nostre entreteniment. Era el nostre, que se diu els jocs aquests, no? Nostre game, el que sigui. Game Boy o, bueno, sí. Bueno, els jocs d'ara, no? Els jocs d'ara online, Exacte, això que té... de la PlayStation. Exacte, això, pues això ho fèiem al natural nosaltres. I els enemics els imaginàvem que eren els cardos, tu. I a tallar caps. Sèrio, eh? I allà a Galícia també, a una de les finques del meu pare hi van sortir bastants i la veïna, ja, quan es va veure que arribaven, ja va vindre i ens va dir que s'havien d'arrencar, que bueno, estem una mica com males herbes, no? Sí, bueno, sí, eren males herbes, sí. Nosaltres els tallàvem. I si no recordo malament, la carxofa, l'obries i crec que menjàvem alguna cosa d'allà, no me'n recordo bé, però crec que menjàvem alguna cosa dels cardos borriqueros. Així esteu de forts, perquè ja és una planta... No, obries, llevaves la part de dalt, el que és la carxofa, treies tots els punxos, hi havia uns palets i algo menjàvem, no me diguis què és, perquè no me'n recordo. Ja et dic que és una planta molt medicinal, també. Sí. És una planta molt medicinal. I s'aprofita tot, les fulles també. Sí. Però clar, és com tot. S'ha de saber molt bé com fer-ho servir. Perquè si no, te pot agafar una... Que això estic parlant de fa gairebé 60 anys, no, gairebé no, més de 60 anys. Jo sé que en tindria 7, 8, quan fèiem aquestes coses. Sí, 7, 8. Sí, són les edats en què fas aquestes coses. O menys, jo no ho sé, sí. Però bueno, clar. Però clar, el nostre d'això de jugar era sortir al camp i anar a matar. Bueno, a part de jugar a futbol i totes aquestes coses, i de guerres entre barris. Ah, sí, home, això estava tot el dia. A pedrada neta.
ojo, que les pedres estan... Sí, soltes, sí. Crec que és això, no? Però i els esglaons on són? Els esglaons o deuen estar una mica més enrere o no... No... És que potser no tenien que haver trencat, però han trencat. Sí, no, ho he mirat i és per allà. El que passa que nosaltres hem tirat cap a l'esquerra i havien de vengut cap aquí, cap a la dreta. Bueno, millor també venia per allà, però jo crec que sí, tio, no? Ara quan siguem allà baix miraré la ruta, però la ruta està bloquejada, no sé per quin motiu aquí baix. Aquí veieu el punt blau del relleu, tot el que hem de baixar, després una petita pujadeta i la pujada final que Julio... Bueno, a veure què tal, no? s'haurà de pujar, però si no haurem de pujar aquesta, o sigui No, que és el que hem vingut a fer. Esperem que el temps... ens acompanyi i que sigui accessible amb aigua. Vinga, tirem per si tenim sort. Bueno, ens ha començat a ploure ara. Comença a ploure una mica més amb ganes. Què hi farem?
Vale, vale. Sí, lo pitjor, o sigui, molt malament. No, no. Veus? Sí, sí. Està clar que hem d'anar baixant per aquí, per aquest. Hi ha una altra fita. Sí. Claro, claro. Mira, sembla que t'han sentit per aquí davant, sí. Sembla que t'han sentit i ara anem a una clariana. Sí, le hacemos te doy un respiro y después te doy por culo, ¿vale? Bueno, pero primero respiro. Sí. A ver. Tío. ¿Dónde hemos ido? Elegante. Sí. Mira. Sí, sí. Sí. Quina primavera, tu. Quina primavera. Tempesta Mallorca. A ver, tú. Sí. Pero aquí creo que sí, ¿eh? Vale. A la esta Sí, pedra. esa pedra. Si anem bé ja me va bé. I tant. Ja. No m'ho diu bé, però... Vale. Ja la tornem ja. I on, al final d'això on era? O sigui, on arribàvem abans de donar la volta? Pues al mateix camí que baixa cap al port de Valldemossa. Ai, allò és una fita. Sembla una mica grossa, però sembla una fita. Per aquí dalt, no? Ja hi ha una altra fita. Perfecte. Home, és molt d'agrair que almenys aquesta part ja estigui una mica més fitada.
Jo crec que sí. Per aquí on està, Sí, hi ha un desviu per anar allà al mirador aquest, que això és natural. vale. Allà, però jo me toco el pardal. Sí, no? No, el que tu vulguis, bé, sí. No, no, escolta. Mira. És on va anar aquest tio. Ja, Aquesta ruta. però ja es veu des d'aquí una mica. Mirador és això. Allà baix, mira. Claro, claro. Mira, veus? Allà. Allà, bueno. Però bueno, Ja es veu des d'aquí. I ens perdonareu, però avui tenim prioritat, Ah? ja que estem enmig de tempesta, Sí, jo crec que... tenim prioritat de seguir. Sí, aviam, perquè per aquí això... Claro. Està clar. Perquè clar. Cap allà, allà enfront hi ha una fita. Ah, vale. Perquè... quan se fa gran, quan ja ho hem passat, dic, Sí, claro, claro. Pero mientras estás, como digo en los ingleses, in the thick of it,
Bueno, aquí continuem. Ara hem trobat una mena de pista forestal. Però res, això, Sí, molt poquius per arribar aquí. durarà poc. Mira, i t'ensenyo-la. Ara baixarem Així. des del punt blau nostre, baixem Sí, i després ve la pujada grossa, sí. Bueno, a veure si trobéssim... Un desnivell de més 300 metres tenia. Sí, sí. A veure si trobéssim alguna petita cova, alguna cosa Per menjar, sí. per menjar i agafar una mica de forces. Ha deixat una mica de ploure, però bueno, Però no muy fiable. no, la veritat que no. Vull dir que no te'n pots fiar massa perquè, mireu que guapo. Sí, el mar impressionant aquí. Com el vent, els nígols que han fet molt acte de presència, estem rodejats i bueno, i banyats, sí. I amb els llamps i trons, un poc acollonats. Pues sí, també. S'ha de fer la glossària. Ja ha afluixat el temps. Sí, sí. Avui que som dia 3 de maig, diumenge, que tot s'ho menja, però bé, atenció aquí la baixadeta aquesta, en la pedra solta, aquí és quan els pals fan una gran funció. Trons de Malagüero. Sembla que estan una mica lluny, els trons i, Sí, i els sí. possibles llamps, però bueno, sembla que haurem de pujar aquí dalt, Sí, oi? que no és fàcil de veure. A veure si és que anirem en direcció al final a la tempesta. Per més o manco fins ara l'hem pogut sortejar una mica, però bueno. Allà tenim el port de Valdemossos, sí. Anem que torna a ploure, tu. Sí, anem que no volem que la pluja ens pilli encara massa lluny de l'arribada. A la baixada que vàrem fer, on vas perdre la gorra. Ah, Te'n recordes? Allà tornàvem a... de picos, vols dir? Sí. Sí. Te'n recordes o no que dèiem? Sí, Que puja- eran las invernales de Banu. Exacte. Baixaven de les invernales de Banu, vam agafar un camí així que baixava, Com aquest. sí, com aquest, i em va fer, Vas perdre la gorra. em va saber molt greu perquè havia estat un regal teu. I això que van recular, intentant... Però serà per gorra? Sí, no, això és veritat, eh? Perquè ja no me'n queden més, eh? No. Com que no? Ah, amigo, Totes les daltòniques... veus, i tinc 3 més al teu cotxe. O sigui que, bueno, encara estic tranquil perquè puc perdre alguna més, però evidentment no és la meva intenció ni molt menys. Perquè ja tenen un valor, que és el de l'amistat, i de ser un regal, i no... Això baixa molt? Baixa molt, sí, Molt, eh? baixa molt, i Déu-n'hi-do aquí, que hi ha molts corriments de terres i de roques. Jo abans de pujar havia trobat un lloc per menjar un dels dos. Sí, home, i fer un glopet d'aigua i tal, perquè no hem begut res tampoc en tota l'estona. Sí, a veure si poguéssim en un moment donat.
està sí. clar. Ara nosaltres, si tiréssim aquí cap a la dreta, aniríem cap al port de Valldemossa, però la nostra ruta avui la fem avui tirant aquí cap a l'esquerra, tal com ens indica aquí el GPS. Sí? Espero que puguem trobar fites també i ens vagin indicant el camí. I aviat ja començarem a pujar. Sí, sí, sembla que anem en direcció a l'aigua. Els elements estan una mica en contra nosaltres. Potser el vent que ha mogut els arbres ja ens ha tirat a sobre l'aigua. Jo crec que sí. Bueno, això és pujada i jo tinc que baixar això una mica. Vale. Bueno, un petit descans. Primer bocata del Julio avui. Truita francesa amb pernil salat. Necessari. Sí. Avui Raül doncs està tornant ja dia 3, em sembla que tornaves del camí Mozàrabe. Esperem que t'hagi anat molt bé i segur que ja aviat veurem els teus vídeos al teu canal, Walito Camina, i bueno, estarem pendents. Una abraçada. Germanetes. Sembla que sou mare i filla. Ei, se la veu molt joveneta la mare, sí. I tant. Estem en territori cabril. A poc. La pujada on ens trobem aquí. Ah, per si de pujada, res. Bueno, encara queda una estoneta.
Arribem a la urbanització George Sand, anomenada així en record d'una de les grans escriptores del segle XIX. De nom real, Aurore Dupin, va viure una vida molt lliure per l'època. Escrivia sense pauses, signava en nom d'home, es vestia com a home en molts moments i defensava els drets de la dona i dels més pobres. Un cop va enviudar, va tenir relacions molt conegudes, per exemple amb el compositor Frédéric Chopin, en qui va passar 4 mesos del novembre del 1838 al febrer de 1839 a la Cartoixa de Valldemossa, juntament amb els 2 fills d'ella. Para. Hola, hola. Hola. Vale. Quan estaven aquí a Valldemossa, clar, per la societat d'aquell temps a Valldemossa, per la gent que hi vivia, no ho van veure amb massa bons ulls que una dona i l'home amb 2 fills que no eren del Chopin i no estaven casats. Això va crear una mica de tensions també en la parella i en Valldemossa, on vivien. Perquè, clar, la gent d'aquí no estava acostumada a veure aquest tipus de relacions. Però sí, Chupava i el puro no s'acabava. ahí estamos. Mai 4 mesos a Mallorca, mai 4 mesos a Mallorca han estat tan profitosos, tu. Sí, Perquè entre la cel·la de la Cartoixa i la visita al piano, que ja vam dir que probablement no és el mateix piano, i aquí, aquesta urbanització que es diu George Sand, compra't una caseta aquí ara, saps? Només per dir-se George Sand. Molt xula, sí, realment una excursió, Julio. Hem tingut de tot, tempesta, llamps, trons, aigua i uns paisatges molt macos, la veritat, sí. Una zona no coneixia, molt desconeguda, molt boscosa, molt xula, sí. Uns 7 quilòmetres que realment qui la vulgui fer no és que sigui dura, però sí que l'última pujada, doncs, bueno... Sí, que digui 7 quilòmetres com si res, no. No, exacte. No és com diuen els anglesos un passeig pel parc. O sigui, l'última pujada, bueno, poc i bona lletra, però és dureta, Però molt bé, realment. Ara no plou. Murphy s'ha portat bastant bé i ahí veieu el Mediterrani. Aquesta quasi és la part més còmoda de l'excursió. Això, sí. Sí, poques pedres, una mica de gespa al terra. Aquí diem poques pedres, però només hi ha 2 milions. Sí, claro. Sí, que recordeu-vos que ja sabeu que aquesta illa es diu Sarroqueta, o sigui, per alguna cosa li diuen així.
sigui que quan hi ha poques és el que diu Julio. Només hi ha 2 milions. Que bueno, molt xula. Hem tingut un moment de... Bueno, no, perill no és la paraula, però sí una mica de neguit, no? Que sonaven els trons al darrere nostra, que hi ha uns quants llams, i estava en persona boscosa, amb els... Sí, bastant boscosa, oi? Els pals també, i clar, no era la millor situació per trobar-s'hi. Sí? Em sembla que em diu que és per aquí, Ah, no, sí, perquè per allà s'aniria al port de Valldemossa, i clar. Ah, vale. Sí, ara Sí, pugem aquest ara ja trosset queda la d'aquí. part, una part així, va. Ah, claro, hombre. Aquest mirador sense nom. Bueno, és el mirador que està aquí a prop de la té nom? residència George Sand. Home, sí que deu tenir nom, però com no el sabem, doncs li diem que no. No va dir ell. Sí, sí, després us ho posarem al vídeo imprès, el nom d'aquest mirador tan maco també. Això de Sant Olesa, em sembla, Ah, claro, Son Olesa, no? Principi de l'etapa. I final, clar. Pues sí. Julio ja està donant fe del segon bocata. Tinc gana. Clar que sí, ben fet, nano. I jo pues, ara m'apropo a aquest segon mirador d'aquí per fer una mica. Sí, encara que té una mica de roca, però aquí es veu millor, sí. Sí. Realment la costa de Tramuntana.